Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som SBP Soft, una empresa gironina que es dedica des de fa uns 12 anys a desenvolupar software de tipus mèdic. Aquest programa informàtic permet, per una part, detectar el síndrome de Down, però també altres síndromes, com són el síndrome de Patau i el síndrome d'Edwards, amb una detecció del voltant del 90%, és a dir, molt més alta del que es pot oferir avui en dia amb els sistemes convencionals, i, per altra banda, reduint el nombre d'amniocentesis que s'estan fent. Per tant, això, diguem-ne, aporta una millora. És un sistema pioner dintre dels mètodes de diagnòstic prenatal. El nostre programa és un dels pocs que està reconegut per la Comunitat Europea i, per altra banda, una multinacional suïssa ens el distribuirà a tot el món. En aquest país som capaços de desenvolupar un software que abans no hi havia més remei que anar a buscar a països molt més avançats. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.